La Setmana Cultural va finalitzar aquest diumenge passat, 28 d'abril, amb la Festa de la Gent Gran que es va celebrar al Pavelló Municipal. Una setmana plena d'activitats culturals per a totes les edats que, tal i com mana la tradició, s'ha tancat amb aquesta vetllada en homenatge a la gent gran del poble. Uns veïns i veïnes que, gràcies al seu esforç i treball, han aconseguit que Vilablareig sigui el que és a dia d'avui. Però bueno, tornant dim al menjar, l'Ajuntament se'l pot felicitar perquè cada any es supera. Avui mateix hem menjat i hem begut molt bé. Per tant, moltes gràcies a tots i salut per molts anys per tornar-hi. Molt i molt bé, m'ho he acabat tot i he repetit, a més, imagina't. És el primer any que vinc, ens ha agradat molt, l'aperitiu molt bé, el manés molt ben servit, fantàstic. Em puc tornar l'any que ve, si Déu vol. L'Ajuntament, com cada any, ha fet un reconeixement a les parelles que han complert 50 anys de casats, que aquest any han estat la Carme Boada i en Lluís Carrera, i la Concepció Requena i en Josep Bartomeu. I a més, també s'ha entregat un altre petit reconeixement als 8 veïns i veïnes que han complert els 80 anys. Doncs avui acabem la Setmana Cultural amb aquesta Festa de la Gent Gran, Setmana Cultural, que vam començar diumenge passat anant al Teatre Barcelona, tota una colla de gent del poble, i durant la qual hem fet múltiples activitats de tot tipus, activitats per la mainada, el concurs de pastissos, els contes, diferents activitats que han tingut molta acceptació i que ha vingut molta gent i que ha servit una vegada més per posar la cultura al servei de totes les persones del nostre poble. La jornada al Pavelló Municipal va finalitzar amb ball, que va animar unes quantes parelles que a poc van anar omplint la pista.